El Club Hoquei Vila-seca passa per un gran moment de salut, més enllà de l'ascens del primer equip a Lliga Nacional Catalana, cal fixar-nos en la pedrera groc i blava. Excel·lent any del juvenil que està reivindicant el club com un dels referents formatius de l'hoquei català. Poc ha faltat per la matrícula d'honor. Van ser tercers als campionats de Catalunya perquè es van quedar a semifinals contra el Barça. D'aquesta plantilla, 4 juvenils estan vivint mesos platòrics. Més enllà dels èxits amb l'equip i ajudant al primer equip, acaben de ser subcampions d'Europa sub-17 amb la selecció espanyola. L'objectiu era ser els campions d'Europa, però bueno, no va poder ser, però estem molt orgullosos del treball que vam fer. Una sensació molt bona, una experiència brutal. Ho hem viscut els 4 de Vila-seca molt bé i molt agraït per tot. Te quedes amb un gust una mica agredós, però bueno, al final no tothom pot ser subcampió d'Europa i això és una gran notícia. No és una plata a menys tenir, ja que el Vila-seca va aportar més jugadors que altres referents de l'hoquei, com el Barça o el Reus. Amb tot, cap dels 4 és del municipi. Pau Porta i Eloi Garmendia són reusencs i Joel Milà i Jan Beren de Juneda, a les Garrigues. Això posa de manifest que Vila-seca és un bon lloc on créixer. Fa 4 anys vam decidir venir aquí i trobo que hem fet un molt bon progrés i aquí estem. Nosaltres vam començar al Reus i fa ja uns 5 anys o 4 ens van trucar al Vila-seca, ens van oferir un projecte molt ambiciós i de moment està donant bons resultats aquest projecte. Sí, és un molt bon lloc per créixer a Vila-seca i per formar-te. Té valors, els entrenadors són molt bons, companyerisme, tot en general és molt bon lloc. Per endavant, nous reptes, tenir minuts a Nacional Catalana amb el primer equip, el caramel més gros.